Bon dia, avui anem a explicar el compte de pèrdues i guanys. Aquest estat comptable és un dels estats comptables que formen part dels comptes anuals juntament amb el balanç, l'estat de canvis en el patrimoni net i la memòria, en el cas de les petites i mitjanes empreses. El compte de pèrdues i guanys té dues parts. Per una part tenim la part de partides que formen part del resultat d'explotació i per altra les partides que formaran part del resultat financer. Llavors tenim per un costat resultat d'explotació i per altre resultat financer, que una vegada sumats donaran lloc al resultat abans d'impostos. Al resultat abans d'impostos haurem de treure l'impost sobre beneficis, que en general és l'impost sobre societats, i obtindrem el resultat de l'exercici. Anem a veure les partides que formen part del resultat d'explotació. En primer lloc, anem a ampliar una mica, tenim l'import net de la xifra de negocis. L'import net de la xifra de negoci és la suma de l'import de les vendes de mercaderies, productes acabats, més les prestacions de serveis, tot en una sola xifra. Aquesta partida la saltarem i anirem a treballs realitzats per l'empresa per al seu actiu. En aquesta partida inclourem els comptes 730, 731, que són treballs realitzats per l'empresa per al seu actiu. Com veieu, els vaig posant en verd perquè són ingressos. La partida provisionaments és una partida de despesa i bàsicament són les compres. Les compres del període en una sola xifra anirà en negatiu i tindrem partides com compres de mercaderies, 600, compra de matèries primeres 601, compra d'altres aprovisionaments 602 i haurem de sumar o restar la variació d'existències del període. Llavors és compres de l'any més existència inicial menys existència final en negatiu. I en negatiu, encara que als exemples ho posarem amb signe negatiu per a poder operar en Excel, a la comptabilitat surt entre parèntesis. A continuació tenim la partida altres ingressos d'explotació. Aquí tenim els comptes que comencen per 75, com ingressos per serveis diversos, 759, ingressos per arrendaments 751 o per comissions 754. Veieu que la lògica és que amb les primers dues xifres de cada compte podem averiguar a quina partida ubicar-les. Despeses de personal serà una xifra on aniran totes les despeses sumades de l'any de sous i salaris, seguretat social a càrrec de l'empresa, tot en negatiu. A altres despeses d'explotació tindrem tots els comptes que comencen per 62, que és serveis exteriors, tals com arrendament, subministrament, reparacions, publicitat, altres serveis, etc. Amortització de l'immobilitzat és, en una xifra sumada, totes les amortitzacions de l'immobilitzat intangible, material i d'inversions immobiliàries. Llavors, parlem dels comptes 680, 681. A imputació de subvencions de l'immobilitzat serà un ingrés, anirà en positiu, i tindrem el compte 746, traspàs de subvencions oficials de capitals al resultat de l'exercici. A excessos de provisions posarem, com el diu el seu nom, els excessos de provisions del període, que seran ingressos, compte 795. I, si no m'acabo bé, a deteriorament i resultat per alienacions de l'immobilitzat posarem, pot ser aquesta partida tant d'un resultat negatiu com positiu, perquè si bé el deteriorament sempre serà deteriorament de l'immobilitzat una partida negativa, el resultat per alienacions de l'immobilitzat, alienació significa venda, pot ser tant positiu com negatiu. Aquí anirà, ho posarem en altre color,
en blau, perquè tenim comptes com 671 pèrdues o beneficis procedents de l'immobilitzat material, o els comptes que comencen per 690, que són pèrdues per deteriorament de l'immobilitzat material. Incloc aquesta partida que abans no estava, val? I al sumar tots els ingressos i despeses d'explotació, obtindrem el resultat d'explotació, que serà una sola xifra. Aquest resultat d'explotació pot ser tant negatiu com positiu. Si és positiu, serà una xifra sense més positiva. Si és negatiu, anirà entre parèntesis, encara que, com dic, aquí a l'explicació sortirà amb el signe negatiu per poder operar. Passaríem a la secció d'ingressos i despeses financeres, que ens donaran com a resultat el resultat financer. Aquí tenim multitud de partides que poden formar part d'aquests conceptes. Tenim a ingressos financers comptes com, anem a ajustar aquí, ingressos per participació en instruments de patrimoni, ingressos de valors de representatius de deute, altres ingressos financers, etc. A despeses financeres, que seran negatives, comptes com interès de deutes, interès per descompte d'efectes, altres despeses financeres i de més. Tots els que comencen per 66, 66. Com veieu a l'altra secció, ingressos financers, els comptes comencen per 76. A variació del valor raonable d'instruments financers, aquí pot ser tant positiu com negatiu. Podem tenir comptes com els comptes 663 o 763, pèrdues o beneficis, respectivament, per valoració d'instruments financers pel seu valor raonable. Les diferències de canvi són diferències de canvi en moneda estrangera i de la mateixa manera poden tenir tant resultat negatiu com positiu. Comptes 668, diferències negatives de canvi, o 768, positives. A deteriorament i resultat per alienacions d'instruments financers, que ara veig que no cap. També tenim partides de deteriorament per instruments financers, que seran pèrdues sempre, o resultat per alienacions, és a dir, resultat per vendes d'instruments financers, que poden ser positives o negatives. El que hem estudiat, el que estudiem al cicle, són els comptes com el 666 o 766, pèrdues o beneficis en participacions i valors representatius de deute. Al sumar els ingressos i despeses financeres, obtindrem el resultat financer. Aquest resultat financer podrà ser positiu o negatiu. I al sumar el resultat d'explotació amb el resultat financer, obtindrem el resultat abans d'impostos, que de la mateixa manera pot ser positiu o negatiu. A continuació restarem l'impost sobre benefici, que aquí tenim l'impost de societats 630, però podem tenir comptes com impost diferit, que també el restaríem. Serà una partida en general serà negativa, l'impost sobre beneficis resta, i obtindrem d'aquesta manera el resultat de l'exercici, que podrà ser positiu o negatiu, i ha de coincidir amb el compte 129, resultat de l'exercici, que és l'únic compte representatiu de la diferència d'ingressos i gastos que apareix al balanç. D'aquesta manera, aquest compte 129, resultat de l'exercici, coincideix amb el resultat final, resultat de l'exercici del compte de pèrdues i guanys.